Avui, dia 11 de setembre, Valldoreix s'uneix a la celebració de la Diada de Catalunya amb un parlament de l'alcaldessa de l'EMD, Montserrat Turu. A continuació, la coral Harmonia ha entonat el cant dels Segadors i l'himne de Valldoreix. En certa manera, també, i salvant les distàncies, ens recorda la història de la nostra vila de Valldoreix, que s'ha reformat com a poble enfront dels que en algun moment ens han volgut diluir. Valldoreix, al igual que Catalunya, ha sabut mantenir la seva identitat. I ho ha fet gairebé sempre, moltes vegades sense disposar dels instruments polítics necessaris, però la força de la seva gent ha fet que es mantingués i el seu sentit identitari ara ja el considerem absolutament consolidat. La Moga de Girona ha amenitzat la tarda amb una ballada de sardanes, entre les quals destaca dues que va recuperar Eugeni Pons de l'Arxiu de l'Escala, que parlen sobre Valldoreix. La celebració de la Diada de Catalunya s'ha acabat a Valldoreix amb el musical Buscant a Mary Poppins dels Marxosos del Vallès.